per batre, e veia les aules la metiu sul Montogarbo, e llavors no fent-no, que ocupava la lliu amb un cotell, e l'home que expandixó, eren tres obries. Aquel veieu que cop feia vol l'altre que enfielava a la presso, l'agullo, i el xofer que s'ocupava del trato. A les obreres li feien menjar, ma les altres no, feien menjar que els obriers. Alguna cosa demorava una setmana, le portaven en Pau Cargranier, en Pau d'Insats, i le portaven a la cooperativa. Era especial. Era especial la cooperativa. Aleshores li feien la matina d'un munt de pelles escampellaven pescants. Me ne feien passar amb aquest dins l'Aibarros. Havien un furco amb hueso, de barreus aquí, i quatre forcades li metien aquí. Passenyava, A l'Aibarros les empilaven de dintre. Li deixaven pa de fora, Les adobaven, havien un garca més gran. Les hi metien, per estirar, tiraven de pedaços en el picot. L'hivern s'anava un pla. Al fil de ferro aquí ja. Al debut le portaven. O mia Pepa nella guerra non c'è pas. A belle che lo difè le stira. Fa che tirava la mano, le occupavano per avanti e potevano quante de piasso lasciato le occupavano. Io a pelle che non carevo reversa. E facevano in cipi curt, avevano il truc, stiravano. E tutta cosa lo fe.